Arriba la 8a edició del cicle Escenaris, tota una reactivació cultural i de les arts escèniques que aquest any compta amb la col·laboració conjunta de 15 ajuntaments, el que suposa 6 consistoris més que l'edició passada. Tots ells de la comarca del Gironès. L'èxit de les edicions passades fan pensar en les expectatives de creixement. En el cartell s'hi troben propostes interessants de circ, teatre, música i dansa, com també dirigit pel públic més petit. Destaca el programa la lectura de textos de Segarra de la mà de Rosa Maria Cerdà, entre altres. En quant a la quantitat d'espectacles, doncs curiosament n'hi ha més encara. És a dir, que no hem restat en nombre d'espectacles, sinó que hem sumat. Però hi ha una dada que és significativa i és que el pressupost en catxets és el mateix. Que això ens beneficiï i ens beneficia de manera que tenim més espectacles pel mateix preu. Els esforços se centren en els diferents ajuntaments per trobar un punt de consens i treball en comú, per tal de mancomunar serveis, com és aquest cas, ajuntar l'empenta per fer realitat Escenaris 2012. A saber racionalitzar, a saber retallar les branques que sobresurten i que no passa res que els apodem, i llavors plantejar-nos projectes com aquests que tinguin una visió més supramunicipal o mancomunats. Que volem treballar pel teatre amateur, per als grups locals de les comarques gironines i també per aquests teatres, diguem-ne, de segona línia que amb l'ajuda de les institucions també poden tenir un creixement important. Dels 65 espectacles, 14 són d'autoria gironina, perquè es vol potenciar el segell de les nostres terres i apostar més fermament per la cultura feta i desenvolupada per personatges de comarques. De mancomunar serveis, mancomunar serveis, en aquest cas també esforços i recursos, i això és una de les coses que explica que es pugui oferir aquesta oferta de teatre a llocs, com deia abans, potser en altres moments més difícil d'aconseguir. Així s'acaba de presentar la nova programació que arrenca diumenge 22 i que s'allargarà fins al proper mes de juliol.